in OnlyFans. The magic spell you cast. This is Lovey and Rose. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see love and rose. When you press me to your heart, and in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seems to turn into love song. Give your heart and soul to me, and life will always be Lovey and Rose. S'ha de saber per anar
d'anatomia primer és saber com funcionen els músculs, com dibuixar-los bé, però jo no en tinc ni idea. Estic aprenent de vídeos, de tutorials i molts, i de mon pare i de moltes altres coses. I aleshores, doncs, no tinc molta idea, però em fa molta il·lusió poder aprendre a dibuixar. I estic fent una mica de dibuix. Porto molt poquet i tinc ganes d'ensenyar-vos, però m'encanta fer-ho quan estic al poble i dibuixar. Change.